Abans d'entrar pròpiament en la producció, hi ha una cosa que no en parla el curs, però que jo faig servir, que són recursos de sons gravats que trobem a internet. En aquest cas, jo els tinc en una carpeta, vaig a buscar-los. Estan distribuïts per diferents temàtiques: aigües, animals, armes, campanes, timbres, electrònics, graciosos, humans, instruments, etc. Per exemple, agafaríem els d'animals. I aquí tenim el cavall. Escoltem com sona. Posem-lo aquí, clico. El gat. Pollastres. Bé, són sons doncs, que són molt reals i ens donen, en un moment donat, una ambientació musical que ens pot crear una sensació més agradable a la pel·lícula. Això és el que fa que puguem importar-los també a la biblioteca per poder-los treballar posteriorment. Si jo el poso a la biblioteca i després el passo a la música, a la pista de veu, se'm posarà al damunt de la música i a l'escoltar-la molt bé. Això ho faig per veure també una altra cosa que ens portarà a acabar de veure una informació que és curiosa de lo que ens farà el programa. Anem a importar més música. Bé, he importat aquesta peça musical i el que farem ara serà baixar-la a la pista de música. La tenim aquí. En aquesta part d'aquí, on tenim la música ambiental, faré manualment una atenuació de la música. I aquí farem entrar aquesta, més o menys. També no us ho havia dit, però es pot tallar això amb dividir-t, em poso aquí i puc també tallar i fer desaparèixer la part que em sobra. També aquestes peces musicals, encara que l'hagi dividit, jo la puc tornar a recuperar. Estirant-la i em tornarà a sortir tal qual estava. És a dir, que si jo no necessito aquest trosset d'aquí, puc perfectament agafar i anul·lar-la fins aquí. Amb el que aquí em desapareixerà la música de dalt i m'entrarà aquesta altra d'aquí. Anem a veure el resultat, doncs. Faig pel·lícula, faig un play. Veiem que la música ambiental comporta la... El clip és actual aquí, aquí començarà a disminuir i estarà a punt d'entrar l'altre. Aquí s'ha quedat completament anul·lada, m'està entrant aquesta altra banda d'aquí. La imatge segueix perfectament. Heu vist que no he tingut d'anar a la part de la sala de mescla d'audi, simplement quan un té una miqueta de pràctica doncs cliques i mous per aquí perfectament. És una miqueta més ràpid, potser. És qüestió de pràctica. Ara acabarà la música queixa. I aquí començarà a tornar a pujar l'ambiental de la pel·lícula, de la filmació.
Veieu? Molt bé. Per què he fet això? Doncs he fet això per poder demostrar que si ara jo vull renderitzar tota aquesta informació per fer-ne ja anar a produir i crear un arxiu, com podria ser AVI, MPEG-1, MPEG-2, eh? Hi ha una opció de veure què passarà amb la pel·lícula. Haig d'anar aquí a la cadira del director, al menú, clico, vaig a l'opció de verd i tiro avall fins a arribar a informació SVRT. Aquesta informació que em surten aquí m'està indicant quines parts del clip i de la pel·lícula necessiten ser tractades, renderitzades o canviades. Per exemple, si estés en verd, no requiere procesamiento, vol dir que no ens faria falta perdre massa temps. La zona blava, que és d'aquí, requiere un procesamiento de vídeo d'un 33%. El que està en groc, en aquest cas no en tinc cap, requiere procesamiento de audio del 0%. I el que està en vermell, que són aquestes parts d'aquí, com que jo he estat modificant aquí un puntet, i aquí un altre puntet, i aquí també cosetes, requiere procesamiento d'un 67%. Em diu quin format sortirà, si PAL de 25 fotogrames o NTSC, jo sempre m'interessa el PAL, quin format me farà, MPEG-2, o bé podria canviar AVI DDB per consoles d'iPods i diferents formes de sortida, i el perfil, si és un DVD de long play, jo crec que m'interessarà el DVD HQ, que és alta qualitat. Aquí, això simplement és una informació per veure què és el que em processarà l'arxiu aquest. Si he canviat informació aquí, podria actualitzar la informació, en aquest cas torna a seguir sent la mateixa, i bueno, doncs és una visualització més que tinc jo abans de començar a fer el procés de producció.